una llàstima perquè els nanos s'ho han merescut, han fet un torneig increïble i per un gol doncs no són campions. El partit ha sigut una mica el que esperàvem, el seu joc amb el porter tota l'estona. Nosaltres crec que el partit ha sigut molt bo, potser ens ha faltat als últims moments doncs, tenir una mica menys de precipitació i poder fer aquest 4-5 que ens donava el campionat. Vale, ha sigut un partit bastant emocionant, no pensàvem que estaria tan renyit. Al final hem començat bastant malament, però hem cregut i hem remuntat, però s'ha fet un partit difícil. Hem aguantat fins al final, hem donat la cara i aquest és el nostre objectiu, donar la cara, hem pogut guanyar. Bueno, hem arribat fins aquí, estem molt orgullosos de l'equip, de l'esforç i l'any que ve ens ho portem segur.